David Moreira. Primer que res, gràcies. Gràcies per estar ací. Gràcies pel vostre treball, que sé que esteu fent un treball impressionant. Gràcies, sobretot, als que heu pagat el peatge de l'autopista. Aquesta autopista que ens vol convertir en un poble de peatge. I gràcies perquè no hem fet autobusos amb bocadillo i cervesa de gent de Castilla-La Mancha ni d'Aragó per omplir places de bous, perquè som el poble valencià! Som l'esperança del nostre poble, perquè Compromís ha vertebrat milers i milers de reivindicacions, de lluites, per la dignitat laboral, pel patrimoni, Compromís per la llengua, pel xúquer viu, tantes i tantes il·lusions, tants i tants anhels, tantes reivindicacions que sempre el bipartidisme ha aixafat. Per tant, dir-vos que Compromís va molt més enllà de la suma d'uns partits polítics. Hem vertebrat un gran compromís ciutadà, de persones, de gent. Ahir mateixa, en l'acte central de campanya en Alacant, Manolo Alcaraz va demanar el vot útil per a Compromís. I així tenim, o tenim, a Ferran Torrent, una altra persona que ha donat la cara per Compromís i van candidatures. I està parlant per telèfon i fora. Però hem sumat molta més gent. Ho ha dit Mònica, sabeu quanta gent tenim en campanya? En tots els racons del nostre territori, en tots els municipis, gent il·lusionada, amb energia positiva, fent la política de proximitat, escoltant a la gent, als veïns, la felicitat de les coses xicotetes. Ahir mateix hi hagué un acte impressionant a Castelló, a Sueca. Vam estar amb la nostra gent en l'entrada de Moros d'Alcoi. Per cert, el capità Moro crec que també mos vota. Això em va dir Rafa Carbonell. No és broma, eh? Hem anat vertebrant una aliança impressionant. Tenim molta gent en campanya, mentre els altres estan en sus grandes juergas o en sus brotes verdes. Nosaltres estem treballant a peu de carrer. Perquè, escolteu, que ningú tinga cap dubte que nosaltres volem posar fi, si pot ser ja, ja, a este govern desprestigiat, indigne, de Francisco Camps, el opaco Camps. Que ningú tinga cap dubte. Que mos ha portat al paro, al despilfarro, a la corrupció, a la indignitat del nostre símbol màxim, la Generalitat Valenciana. Però ho anem a fer en polítiques progressistes. L'altre dia en Xàtiva, anant amb Cristina Súñer, una dona major em va dir: «Colde, com té que haver canvi? Si així és la realitat de blanco-negre, el negre el PP, el blanc el PSOE, i el PSOE vol fer com el negre, vol fer les polítiques de dreta, i la gent pel mateix preu compra l'original, compra el PP!» I aquesta és la realitat. Perquè, escolteu, no és progressista, és antivalencianista el pacte indigne que van fer PP i PSOE en un estatut de vergonya que ens situa en la segona divisió. No és progressista tirar-li mala butxaca als empleats públics, als pensionistes, als treballadors i clavar aquests diners als grans bancs. Això no és progressista. No és progressista invertir tot en un AVE que mos destrossa l'horta sense estudi d'impacte ambiental i no tindre la xarxa de rodalies que es mereixem. Per cert, me diu Beteta que en el Twitter heu posat que diga el tren Oliva... Ai, perdó, Dénia Oliva Gandia, però també diré les rodalies de Castelló o la connexió Elx-Alacant, on tinguent el coll i millorar-la. Eixes inversions públiques. No és progressista gastar-se-ho en el tren de rics, perquè volem la felicitat de tots els dies. No és progressista marginar el poble valencià en un model de finançació que ens deixa els últims,
i això ho ha aplaudit a l'Arte. Els últims en cobrar i els primers en pagar. No és progressista aquest model de finançació. No és progressista, com ha dit Joan Ribó, arruïnar a la indústria potent que creava llocs de treball, l'energia solar, arruïnar-la per aplenar-li la butxaca Iberdrola 3.000 milions d'euros i prorrogar la central nuclear de Cofrents. És un autèntic perill i no han dit res, senyora Alarte. Per tant, li ho direm molt claret al senyor Alarte i a tots els progressistes valencians. És una indecència votar-li al delegat de ZP al nostre país. Cap vot progressista per a fer polítiques de dreta. Perquè si ara els votem, ens perdran el respecte com a poble. I així n'hi ha un poble digne que treballa per un compromís amb el País Valencià. Això són nosaltres. Mireu, nosaltres no estem fent campanya de 15 dies, ni d'un mes. El nostre treball és un treball constant i continu. El vostre, el nostre, el de cada dia. Per això hem vist com en les Corts Valencianes, mentre uns estaven dormint, així, esperant que els caiguera la poma, nosaltres hem estat plantejant propostes en positiu i denunciant a aquest govern indigne. I és curiós que el PSOE hagi eliminat els candidats més treballadors, més combatius que tenien en les Corts Valencianes. I aquesta gent tenen el nostre reconeixement i tenen en compromís la seva casa. Perquè compromís és construir l'alternativa de present i de futur. I mireu una cosa, que ningú s'enganye. En esta legislatura tan viciada, de tanta crisi, de tanta corrupció, el PP i el PSOE ho han pactat tot. Van pactar la mesa de les Corts, repartir en prebendes, repartir en el Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana, repartir en prebendes. I després aquest Consell és que ha imposat el format d'un debat infumable en Canal 9, que per cert van guanyar. PP i PSOE van pactar els càrrecs de la Sindicatura de Comptes, un organisme fonamental per a saber en què se gasta o malbarata els nostres recursos el govern valencià. Ho van pactar. PP i el PSOE van pactar la Sindicatura de Greuges. 4 pa tu, 6 pa mi. Ho van pactar tot. Fins i tot han pactat els representants en les caixes d'estalvis i han destrossat el model de caixes valencianes per a que les nostres caixes d'estalvis estiguin subordinades en Bankia a Madrid. I això no és progressista. Això és política de dreta pura i dura. I a l'Arte ho va aplaudir. Però mireu, sabeu el que han pactat també tots dos? Han pactat el bipartidisme. Perquè el que està en aquests moments damunt la taula és una realitat preelectoral pactada i convinguda. I en les seues antenes mediàtiques ens volen fer creure que no tenim cap possibilitat. Aquesta és la realitat que s'ha pactat perquè els interessa el bipartidisme. I nosaltres els direm que nosaltres som David contra Goliat, contra aquest bipartidisme que ens porta a la destrucció com a poble i que només fa polítiques de dreta. Nosaltres som el David i ells són el Goliat. I una cosa, en aquesta fontaneria d'aquesta realitat pactada de càrrecs, de prebendes, de xanxullos, que són els liberals i conservadors de l'antic règim, no han pogut amagar coses importants. Per exemple, una cosa fonamental, que en aquesta ciutat, la capital del nostre país, en el Cap i Casal, n'hi ha 30.000 valencians i valencianes que volen que Joan Ribó sigui alcalde de la ciutat de València. Això no ho diuen! Això no ho diuen, veritat? El 5% de la població. I en aquesta realitat pactada i convinguda i manipulada convenientment per a fer-nos veure que caigam en el parany, la gent progressista d'aquest país que vol polítiques progressistes avançades a favor del nostre país, no saben que nosaltres som un exèrcit inversible. Nosaltres som la gent més preparada, els líders d'opinió, que treballem en carrer i també en la xarxa, en internet, que no estem en casa, no som sedentaris, som actius, som la millor gent d'aquest poble. I ja no es para ni Déu en la gent que tenim en campanya. Perquè nosaltres anem a rematar aquesta campanya
I en campanya vos he de dir un missatge molt clar. En esta recta final de campanya continuarem creixent. Perquè, escolteu, si van començar donant-nos l'1% i ara estem ja en el 4,4, en una altra setmana de campanya mos anem al 10%. És una setmana decisiva. Sé que esteu fent un gran esforç. En aquests moments n'estan fent actes en tot el territori perquè nosaltres hem fet una campanya descentralitzada. Hem de continuar suant la samarreta. Eixa suor que diu Josep Maria Panyella, que és un element estratègic de la vitamina Compromís. Treballar a peu de carrer. I en aquesta setmana va ser també molt decisiva. Decisiva, com s'ha dit, per a parlar amb la gent, per a escoltar, per a reunir, per a fer acte de presència, per a continuar en els actes, per a treballar en la xarxa i en el carrer. I ha dit una cosa, Joan Ribó, la que no estic d'acord. Diu que ens falten 6 dies de campanya. No. El dia de reflexió es treballa. Jo vaig més enllà que Joan. El dia de reflexió es treballa com uns capitans. Visitant a la tieta, deixant-se veure pel mercat, fent la telefonada oportuna, el que tots sabeu, el que hem de fer, i fer que la nostra gent ho faci. I el dia de les eleccions també es treballa. Sabeu el que li va passar? Sabeu el que li va passar al tio Vicentico de l'Alqueria de la Contesa? Per cert, estan fent un acte en l'Alqueria de la Contesa. El tio Vicentico de l'Alqueria de la Contesa és del PP, que això sí, són uns deshonrats, però són fieros com ells a soles. Se'n van anar a la residència a buscar el tio Vicentico perquè pensaven que anava a votar al PP. I van baixar de la residència d'Oliva, van anar a l'Alqueria, i quan el tio Vicentico diu, jo vull votar-li a la meva neboda, que és del bloc Compromís. I es quedaran espantats, i el tio Vicentico es va quedar allí i no el tornaran a la residència. Per tant, a treballar. Ese és el nostre missatge. Som un exèrcit invencible. Som la millor gent d'este país. Som la gent de Compromís. Compromís amb 1000 idees, 1000 batalles, 1000 il·lusions. Hem treballat i anem a treballar en les mans netes. Treballant per la nostra economia productiva, per a que no es penalitzi els treballadors ni se carreguem el territori. Per recuperar la democràcia per a ciutadans, perquè estem orgullosos i orgulloses de viure en un país valencià modern i no una comunitat casposa provinciana que ens volen imposar. Per tot això, a treballar! Ànim! Visca el País Valencià i visca Compromís!